Benvinguts i benvingudes, ara sí, a la presentació de la U del Xinet i de l'escola i dels seus jugadors. Després de dos intents, ara sí que va de bo. Els nostres jugadors i jugadores estan ja tots preparats per a començar aquesta presentació i esperem que des de les grades els animeu molt, molt fort. Comencem amb el cadeta. Amb el dorsal número 1, Marc Esbuig. Dorsal número 2, Pablo Esteban. Dorsal número 3, Aidan Amat. Dorsal número 4, José Martínez Ferrer. Dorsal número 5, Josep Eladuit. Dorsal número 6, Miquel Sebastián Vendrell. Amb el dorsal número 7, Pau Pujada Celda. Dorsal número 8, Marc Romero González. Amb el dorsal número 9, José Estrada Presencia. Amb el dorsal número 10, Mario Suárez Rodríguez. Dorsal número 11, Cristian Arbona Alba. Dorsal número 12, Jesús Muñoz Morales. Dorsal número 14, Javier Sánchez Tornay. Dorsal número 18, Bernat del Toro Signes. Amb el dorsal 21, Albert Marqués Luna. Dorsal número 53, Pascual Ortega León. I amb el dorsal 58, Gonzalo Pimentel Brignanerdo. Segon entrenador, Quique Bosch Palau. Entrenador, Pepe Romero López. Delegat, Pablo Esteban Torres. Recuperadora física, Mavi Freire Martínez. Fort aplaudiment a ese cadeta que estan fent ahí la foto. Eix equip, eixos jugadors. Ahí estan. I continuem amb la presentació amb el cadet B. Dorsal número 1, Joan Bosch Herbàs. Dorsal número 6, Sara Salat Aymousa. Dorsal número 13, Víctor Juan Barteló. Dorsal número 24, Rafael Paredes Ordoño. Dorsal 25, Luis Muñez Blasco. Dorsal 30, Cristian Iranzo Muñoz. Amb el dorsal 34, Àlex Pérez Mata. Dorsal número 35, Hugo La Cuesta Soler. Dorsal 36, Joan Marco Cholvi. Amb el 38, Toni Martínez Company. Dorsal número 39, Yu Preixan. Dorsal 41, Alejandro Paredes Ordoño. Dorsal 45, Salvador Vives López. Amb el 57, Ethan Pacheco Pérez. Dorsal 70, Josep Herbàs Gos. Dorsal 74, Nicolás Pérez Saez. Amb el dorsal 79, Josep Serer Roig. Al dorsal 89, Alexandru Constantín. I amb el dorsal número 9, 90 del cadet B, Àlex Alfonso Bosch. Entrenador, Curro Molinero Cabezas. Delegat, David Molinero Melero. Lo hacemos fácil, lo hacemos easy, tú y yo lo hacemos fácil.
Porta aplaudiments per a este cadet B. Ahí tenim al entrenador y al delegat. Grande equipo. Ahí tenéis la foto de familia des que este año, esta temporada, están en el cadet B. Y anem a continuar la presentación amb el cadet C. Amb el número 23, Bautista Juan Bautista García Ruiz. Número 27, Islam Had Mohamed. I se porta aplaudiment, que no vos sentim. Amb el número 42, Pau Antic Martínez. Número 43, Ferran Company Martínez. Amb el 46, Samuel Leonardo Pacheco Cop. Amb el número 48, Carles Peña Montero. Número 49, Ismael Cosmo Andreu. Número 54, Joel Ferrer Soler. El cadet C, amb el número 55, Daniel Cabrero Sinisterra. Amb el número 80, Hamad El Ahali. Número 81, Mario Nicolás Cartagio Roig. Número 85, Manel Sánchez Penella. Amb el 86, Miquel Cordellat Pedrós. Dorsal número 89, Anwar El Ahargu. Dorsal 93, William Sánchez Escudero. I amb el 96, Marc Martínez Royuela. Entrenador del cadet C, Pablo Montero Roig. Ahí tenim la foto de grup. I se foto que anem veient los creixer, eh? I ara continuem la presentació amb l'infantil. L'infantil A. Amb el número 1, Efren Herrera Medina. Amb el número 13, Aleix Reduan González. Número 32, Manel García Galán. Número 33, Adrián Aranda García. Número 36, Geray Ferrer Ferrando. Número 37, Edgar Ferrer Ferrando. Amb el dorsal 38, Luis Yacer Dasi. Amb el dorsal 40, Guillem Camarasa Sánchez. Dorsal número 42, Joel Cardona Pastor. Amb el dorsal 51, Pau Soler de la Concepción. Dorsal número 53, Lluís Bailén Ferrer. Dorsal 56, Iker Ferrandis Valero. Amb el dorsal 58, Carles Miralles Tarazona. Dorsal 63, Hugo Andrés Starlik. Dorsal 64, Ryan Lajargui. Dorsal 67, Eduard Bisquert Balaguer. Dorsal 68, Josep Bisquert Balaguer. Amb el dorsal 69, Asier Descalzo Domínguez. I amb el dorsal 73, Gonzalo Rodríguez Ferrer. Entrenador de l'infantil A, José Esteban Mellado Canet. Delegat de l'infantil A, Carlos Olmos Roig.
ya nada es como antes. Me olvido de quién soy y dónde estás. La verdad es que ya van mil noches malditas sin tu abrazo. Ahí teníamos al entrenado y al delegado del infantil, ¿eh? Que van a la foto de familia. Y continuem esta presentació amb l'infantil B. Amb el número 1, Iker Candel Esteve. Dorsal número 2, Omar Amir López. Dorsal número 3, Josep Ramon Escutia. Amb el dorsal número 4, Roberto Ramos Collado. Amb el dorsal número 5, Jairo Mellado Pérez. Dorsal número 6, Pablo Orellana Ibáñez. Dorsal número 8, Pere Palau Gómez. Dorsal número 12, Miquel Viñuelas Barberá. Dorsal número 13, Álvaro Domingo Primo. Dorsal número 14, Kenneth García Sánchez. Dorsal número 7, Marc Frontera Núñez. Dorsal número 17, Sergi Espósito Herrera. Amb el dorsal número 20, Marcel Montero Martínez. Amb el dorsal número 21, Vicent Esteve Guijarro. I amb el dorsal número 46, Carlos Marco Esparza. Entrenador del infantil B, Vlad Xioraba. Delegat, Boro Signes Juanes. Que yo te di de todo y mami me dejaste solo. Tú eras mi tesoro, pero ya no brilla el oro. En la noche oro, pero tú no me haces coro. A 100 por el Teodoro. Vale, continuem amb l'infantil D. Amb el número 13, Marcos Martorell Miralles. Infantil número 15, Rubén Sánchez Herbaz. Esperando a verte, vale la pena esperarte, baby, no quiero perderte, estoy puesto pa' preñarte. Disculpeu, que m'ha agotat un infantil, que és el del meu xiquet. Vale, infantil C, amb el número 1, Izan Rubio Balbuena. Amb el número 13, Joel Roig Espert. Amb el número 16, Àlex González Redondo. Amb el número 47, Hugo Mateu Gall. Amb el número 34, Ismael Muñoz Rodríguez. Dorsal número 6, Sebastián Falguer. Dorsal 52, Hugo Sánchez Lerma. Dorsal 54, Héctor Fernández Pardo. Dorsal 55, Andreu Roig Bosch. Dorsal 57, Alexander Antic García. Dorsal 59, Eric Montpó Garbín. Dorsal 61, Joan López Pelufo. Dorsal 62, Pablo Muñoz Gómez. Amb el dorsal 71, Óscar Blasco Dragley. Dorsal 74, Alejandro Orellana Ibáñez. Amb el dorsal 78, Raúl Bosch Montero. Amb el dorsal 81, Miguel Ángel Juárez Jarozca. I amb el dorsal 82,
Samuel Alejandro, Santana o Akaneme. Segon entrenador, Quique Mateu García. Primer entrenador, José Manuel Ramón Pájaro. Ahora sí, ahora sí que están ahí. Que no me olvido nunca de todos los momentos. Y peleando, y discutiendo. Y no sé lo que tú ya quieres, no te entiendo. Ahí tenemos al Infantil P. Y tú te enfadas por lo que yo estoy haciendo. Y seguimos. Amo. El Infantil D. Ahora sí, ahora el D. Amo el número uno. Andreu Ferrando Molina. Amén número 2, Marcos Martorell Miralles. Amén número 15, Rubén Sánchez Herbás. Amén número 18, Pablo Chorques Olmo. Amén número 19, Guillem Jericó Dalmau. Amén número 22, Miquel Rueda Molina. Número 24, Sergio Puchal Lanchó. Número 27, Francisco Javier Estrems Herrero. Número 28, Marc Barberà Hidalgo. Amb el 29, Tono Struch Gil. Amb el 35, Carlos Bermejo Aleput. Amb el 38, Martí Marí Hernández. Amb el 39, Chimo Hernández Caravaca. Número 40, Cali Debab. Número 41, Younes Hat. Amb el 44, Josep Llorca Burchés. Amb el dorsal 45, Aymat Rajiv. Amb el dorsal 48, Sad El Arfu. Dorsal 55, Adrián Moreno Abelard. Amb el dorsal 60, Nicolás Ángel Vera d'Acevedo. Dorsal 77, José Antonio Reyes Lincamp. Dorsal 79, Karim Rafik. Dorsal 89, Mohamed Hamadek. I dorsal 90, Jesús Canal. Entrenador de l'Infantil D, Tania Borràs Magraner. Segon entrenador, Miguel Pérez Sáez. Más entrenadores. Seguimos amb el Infantil Femení. Dorsal número 2, Lara Jiménez Martí. Dorsal número 4, Alba Alfonso Bosch. Dorsal número 7, Nerea Jiménez Bosch. Dorsal número 10, Emma Lewis Barrera. Amb el dorsal número 11, Noa Martorell Miralles. Dorsal número 12, Mencia Collado Boluda. Amb el dorsal número 13, Martina Castillo Ramírez. Amb el dorsal número 15, Sofía Avellaneda Siqueira. Dorsal número 16, Aitana Descalzo Domínguez. Amb el dorsal número 18, Alba Moyà Luis. Dorsal número 19, Valeria Ortega Armenteros. Dorsal número 20, Sofía Esplugues Mañó. Dorsal número 21, Nerea Climent Blasco. Amb el 22, Lucía Ramírez Astivia. Dorsal número 23, Candela Alcover Cas. Amb el dorsal 24, Cristina Cabrero Sinisterra. Amb el dorsal 28, Julia Galán Cholvi. Dorsal número 29, Tamara Piqueras Galán. Amb el dorsal número 30, Aitana Aliaga de la Concepción. Dorsal número 31, Paula Cervera Sánchez. Dorsal número 32, Rocío Martínez Crespo. Dorsal número 33, Lisa Fernando Nicolos. Dorsal número 40, Daniela Lecha Avellaneda.
y amb el dorsal número 51, Elena Cabrera Primo, y amb el 52, Ana Mangas García. Entrenador del femení infantil, Rolando Alvarado Hernández. Segon entrenador, Marc Bosch Lozano. Ahí tenemos a los entrenadores del infantil femení. Los nuestros guerreros, prepárense para la foto. Vegeu lo que tenemos al fondo ya. Mireu que chiquitins. Tenemos a los querubins. Comencemos con el querubí, con el número 6, Sergi Bosch Vilanova. Amb el número 10, Marc Sánchez Nadal. Amb el número 16, Thiago Callejas Gil. Número 22, Xavi Piqueres Bru. Número 24, Jaume Roig Rubio. Número 29, Joan Herbàs García. Número 31, Àlex Martínez Cano. Número 33, Jordi Peñarrubia Rueda. Amb el dorsal 36, Mar Romera López. Amb el dorsal 38, Lorenzo Fal Moreira. Dorsal número 39, Juan Martín Molina Zacarías. I amb el dorsal 93, Àlex Burgés III. Entrenador del querubía, Ernesto Pellicer Salom. Venga, chicos, saludeu. Ahí estén, saludem, saludem. Ahí está. Mentre se van picant per a la foto, que són els més menudets. No paren de saludar-vos, Molt bé, aquesta afició, sí senyor. Tenim ja preparats per a rebre a l'equip de la Leví A. Anem allà? Esteu preparats, xics? Dorsal número 25, Arnau Martínez Clemente. Dorsal número 26, Aaron Flores Hernández. Amb el dorsal 31, Didac Llopis Escutia. Dorsal número 32, Iker Aliaga Vázquez. Amb el dorsal número 34, Joan Sancho Pastor. Amb el dorsal 36, Aitor Torrent Espert. Dorsal 37, José Ramos Parrilla. Dorsal 38, Eric Javaloyas García. Dorsal 39, Lucas Orozcos Santos. Amb el dorsal 40, Cristian Candel Soler. Dorsal 44, Andrés Pentimilla Romero. Dorsal 53, Nabil Guritz Elabasi. I amb el dorsal 56, Ivan Borràs Maravilla. Entrenador de la Leví A, Kiko Roig Canet. Delegat, Cristian Candel Rodríguez i Pepe Llopis Espert. La vida es así, y si voy a morir, moriré de primero, sabiendo que soy un guerrero. Mis padres me dieron la raza y la vida. ¿Qué pasa? No pienso perder en mi casa. Yo corro adelante, el cronómetro corre de 90-0. No importa, yo sé lo que quiero. Persigo el balón con las manos en el corazón. Asustado me mira el portero. Las manos a sol y en mi pierna un impacto certero. Sube la mano y grita. Oh, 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 oh
Aquelles jugadors que ja han passat, com se ho esteu passant? Esteu animant a la gent? I ara, mentre se preparen per fer-se aquesta gran foto de família, ja podem anar continuant, perquè ja estan ahí preparant-se per a la foto de família, que els més menudets, com són tan rebonicos, n'hi ha que fer-los moltes fotos. I hem costat un poquet més, però anem a seguir en la presentació amb el Aleví B. Dorsal número 1, Òscar Serer Martorell. Dorsal número 3, Luis Piqueres Bru. Dorsal número 4, Rafa Jiménez Martí. Dorsal número 5, Carlos Navarro Blasco. Dorsal número 6, Aitor Company Juan. Amb el dorsal número 7, Quique Añón Herrero. Dorsal número 8, Guillem Romero González. Dorsal número 9, Lucas Gallard García. Dorsal número 10, Aritz Abarca Marcos. Dorsal número 11, Álvaro Greus Roig. Dorsal número 12, Àlex Peiró Esteve. I amb el 15, Madian Eflat Aimousa. Entrenador, Carlo Ferraro Martínez. Delegat de la Levi B, Juan Carlos Navarro. Ahí estén, chics. Ahí estén, saludem. Ya tenim ahí a tot l'equip per a fer-se la foto de família. I continuem la presentació. Esperem un segon. Ara sí, que si no les càmeres se tornen loques. Anem amb el Aleví C, amb el dorsal número 1, Albert La Higuera Mañó. Dorsal número 27, Omar Chauoga Romero. Dorsal número 33, Josep García López. Dorsal 42, Joan Roig Piqueras. Dorsal 45, Andrés Cristian Popa. Dorsal 46, Gabriel Pavia Carrasco. Amb el 47, Marc Herbàs Bosch. Dorsal 48, Marc Reyes Bosch. Dorsal 49, Alejandro Lora Pastor. Amb el dorsal 52, Ana Souri Bamat. Dorsal 54, Marc Climent Lorite. Dorsal 55, Adam Gourac Chavic. Dorsal 57, Marc Comas Bosch. Amb el dorsal 58, Sergi Herbar Ruiz. I amb el dorsal 90 de la Levi C, Lucas Paredes Sancho. Entrenador de la Levi C, Rolando Alvarado Hernández. Delegat, Alberto La Higuera Ruiz. Just feel your destiny.
¡Qué fuerte aplaudimiento! Le dice Amel dorsal número 2, Eric Beltrán Juan. Dorsal número 7, Diego Aguayo Claure. Dorsal número 17, Adam Nací Jamín. Dorsal número 18, Aarón Lozano Jiménez. Dorsal número 20, Aniel Hernández Nadal. Amel 21, Alejandro Moltó Milbaques. Dorsal número 22, Daniel Ángel Purián Garrote. Amel 23, Ikeriván Macas Merino. Dorsal número 28, Carles Baix Montal. Dorsal número 29, Iago Retamosa Corbato. Amel dorsal 43, Bilab El Ajalfi. Dorsal 50, Diego Lozano Palop. Dorsal 55, Joel España Dalmau. Amel dorsal 60, Miguel Ruano Hernández. Y Amel 61, Carles Espert Aliaga. Entrenador de la Levi D, Fran Oscar Rangel. Delegat, Pau Becerull Arribat. Continuem aquesta presentació amb el Benjamí. Passem al Benjamí, eh? I amb el dorsal número 1, Joan Roig Rubio. Dorsal número 2, Arafa Cabal Lajou. Dorsal número 3, Mohamed Ali El Ajalki. Dorsal número 7, Lucas Roig Soriano. Dorsal número 10, Joan Carlos Fernández. Amb el dorsal número 11, Marcos Sánchez Herbás. Dorsal número 13, Eduard Gallard Simó. Dorsal número 25, Marc Flores Barrera. Dorsal número 26, Álvaro Boudán Grau. Dorsal número 27, Gerai García San Félix. Amel 28, Adrià Rodríguez Sánchez. Dorsal número 29, Juan Bautista Escutia García. Amel dorsal 50, Martín Vendati Ruiz. Dorsal número 51, Sergio Navarro Alonso. Y Amel 52, Arnau Rizo Estela. Entrenador del Benchamía, Gerai García Barrera. Segon entrenador, Miquel Faust Cañada. This time for Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, saca legua. Anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, saca legua. This time for Africa. I will, I'm a journey, biggie, biggie, mama. One F to Z. Party, so sell, I'm a journey, biggie, biggie, mama. From East to West. Party, waka, waka, ma, eh, eh. Waka, waka, ma, eh, eh. Mire, voy al fondo que me se están pasando. Vinga, seguim amb el Benjamí B. Dorsal número 1, Mario Mangas García. Dorsal número 14, Lluís Navidad Pacheco. Dorsal número 16,
Bernat Soriano Roca. Dorsal número 17, Martín Pérez Querol. Dorsal número 30, Leo Cascano. Dorsal número 32, Asier Roig Espert. Dorsal 33, Àlex Mejía Terol. Dorsal número 34, Sergio Ramos Collado. Amb el dorsal 35, Pedro González Osuna. Amb el dorsal 36, Andreu Llopis Escutia. Dorsal 43, Martín Noguera Rodríguez. Amb el dorsal 55, Marc Pujalcu Naqueve. I amb el dorsal 96, Thiago García Campos. Entrenador, Quique Bosch Palau. Delegat, Martín Noguera Martínez. Ready to people, a new day has just begun, and I wear my colors on my back. Celebrate. Yeah. We created equal, one race and that's human. Can't wait till they all see that. Say, oh, anem a continuar amb la presentació i ara toca al Benjamí C. Amb el número 1, Josías Martorell Climent. Dorsal número 4, Àlex Lozano Casp. Dorsal número 5, David Cornou. Dorsal número 6, Arnau Torrome Duato. Dorsal número 8, Jerónimo Ruano Expósito. Dorsal número 9, Jesús Benavent Roig. Dorsal número 15, Satkar Singh. Dorsal número 38, Joan Jimeno Bosch. Dorsal número 41, Albert Castillo Colomer. Dorsal 42, Ferran Jiménez Bosch. Amb el dorsal 44, Miguel Morillo González. Dorsal 45, Izan Mínguez Pedraza. Dorsal 46, Rafael Alonso Castillo. I dorsal 48 del Benjamí C, Joel Mora del Pino. Entrenadora del Benjamí C, Tania Borràs Magraner. Represent your country, raise your flag, show your two colors. Vem Magalhães Arrojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem Magalhães Arrojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. I anem a seguir amb el Premi Benjamí A. Dorsal número 1, Jesús Bosch Sánchez. Dorsal número 2, Andreu Valero Bustos.
Dorsal número 4, Lucas María Aguilar Pacheco. Dorsal número 5, Sergi Pérez Jiménez. Dorsal número 7, Lucas Mellado Pérez. Dorsal número 8, Àlex Canals López. Dorsal número 9, Jordi Dalmau Gallard. Dorsal número 10, Pablo Añón Herrero. Dorsal número 11, Guillem Alepuz Canellas. Dorsal número 14, Bernat Aguir Bosch. Dorsal número 3, Jaume Pavia Hernández. Amb el dorsal número 17, Alexandru, Luca Alexandru Popa. I dorsal número 19 del Prebenchamí A, Enzo Sainz Teña. Entrenador del Prebenchamí A, Josep Calabuig Roig. Segon entrenador, Rubén Espert Calabuig. Continuem amb la presentació dels jugadors de l'escola de futbol Ude Alginet i anem amb el Prebenchamí B. Amb el número 1, Carles Comas Bosch. Amb el dorsal número 10, Leo Tortajada Herrero. Dorsal número 16, Noel Vicent Callejas Gil. Dorsal número 18, Alejandro Espert Aliaga. Dorsal número 20, Marc Carbó Gil. Dorsal 21, Lluís San Félix Grau. Dorsal 25, Ernest Pellicer Ramírez. Dorsal 27, Ferran Benito Belmonte. Dorsal número 30, Marc Tomàs Cas. I dorsal número 34, Noel Lloret Pons. I amb el dorsal número 35 del Prebenchamí B, Diego La Cuesta García. Entrenadors del Prebenchamí B, Carles Masoler i Adrián Pérez Sáez. Un fort aplaudiment per a ells. I anem a continuar la presentació amb el femení. Femení Aleví. Amb el número 1, Anna Mangas García. Amb el dorsal número 2, Anna Alemany Espert. Dorsal número 3, Aitana Espert Ballarri. Dorsal número 7, Ángela Ramos Parrilla. Dorsal número 8, Valentina Roig Ruiz. Dorsal número 9, Elena Beiber Rojas.
dorsal número 14, Laia Espert Pons. Dorsal número 18, María Valero Bustos. Dorsal número 23, Nicole Bartual Bisbal. Dorsal número 26, Carmen Mata Mocholí. Y dorsal número 27 del femení Aleví, Vega Antic Llorca. Entrenador del femení Aleví, Vicent Gasó Lucio. Gustavo Lima. Quem gostou, joga a mão pra cima e balança! I ara sí, seguim amb el femení Aleví Benjamí. Moltes xiques. Dorsal número 4, Inés García Jericó. Dorsal número 5, Mara Ferrando Molina. Dorsal número 9, Victoria Tileva Teneva. Dorsal número 10, Virginia Lechal Avellaneda. Amb el dorsal número 11, Núria Loaiza Rodríguez. Dorsal número 16, Paula Salvador Navarro. Dorsal número 17, Chaima Zenati Benaceur. Dorsal número 19, Evas Beiber Rojas. Dorsal 22, Alba León Briel. Dorsal 24, Aina Espert Pons. Amb el dorsal 28, Mira Barberà Hidalgo. Amb el dorsal 31, Blanca Samper Ferrer. Dorsal 35, Sofia La Cuesta Soler. I amb el dorsal 39, Dalia Espert Mestre. Entrenador del femení Aleví Benjamí, Josep Espert Viñuela. Hola, bona vesprada, sóc Joan Martínez i vaig a comentar-vos un poquet per tot el que jo he passat per arribar a ser on estic. Jo vaig començar a jugar al futbol allí com vosaltres, en el Xinet. Després vaig continuar al Llevant i ara, així estic, en el Real Madrid. Sol és dir-vos que els somnis de vegades es compleixen. Sol temps que treballar mai donar-te per vençut i saber que si vols complir-lo vas a poder en això i més. Aixina, que ja sabeu, a disfrutar i a esforçar-se fent el que més vos agrada,
que és jugar al futbol i, aunque molt nos agrade, estudiar. Molta sort a tots en aquesta temporada. Ens veiem pronto per al Xinet. Un fort abraç. Hola, buenas, soy Miki Bosch, jugador de Granada. Vinc a dir-vos que jo també he passat per les categories inferiors de l'escola de futbol del Xinet. Teniu que disfrutar del moment, forçar-se i divertir-se, que tot tard o pront arriba. I res, vos desitge molta sort esta temporada i ens vegem pronte. Un abraç. Dos figures, del futbol tenim ahí. Gràcies per les seues paraules, per a estos xiquets i xiquetes que estan ensenyant i aprenent el que és el futbol. I continuem amb la presentació. Esteu a punt, xics? Ara sí, anem a seguir amb la presentació dels jugadors de la U del Xinet, de l'escola. Anem amb el juvenil B. Juvenil B. Amb el número 1, amb el dorsal 1, Miguel Ángel Sancho Tarnauzegual. Dorsal número 3, Marcos Ortuño Cardona. Dorsal número 13, Víctor Rodríguez Martínez. Dorsal número 24, Marcos Jiménez Bosch. Dorsal número 28, Nicolás Mas Breviati. Dorsal número 32, Enrique Galán Vidal. Dorsal número 36, David Molinero Melero. Dorsal número 37, Pablo Pérez Díaz. Dorsal número 38, Nabil Fajir Ajar. Dorsal número 43, Emilio Pérez Asensi. Dorsal número 47, Julio Ruano Nieto. Dorsal número 48, Rafael San Fernández. Dorsal número 52, Raúl Soldado Martínez. Dorsal número 53, Yacine Aquili Esordi. Dorsal número 54, Vicent Greus Aguado. Dorsal 61, Ilies Cervera Barjadell. Dorsal número 63, Mario Vivo Roig. Dorsal 64, Salvador Bosch Mut. Dorsal 67, Rachid Souri. Dorsal 68, Cristian Ferrer Cerezo. I dorsal 69, Joan Gómez Codoner. Entrenador del juvenil B, Ernesto Pellicer Salón. Delegat del juvenil B, Jorge Soldado Martínez. Iban recorriendo los bares. No me mires, no me mates. ¿Por qué esconderme en la nieve en los valles? ¿Por qué esconderme lejos de ciudad? Continuemos la presentación. Amel Chuvenila. Amb el dorsal número 2, Raúl Marco Solves. Dorsal número 4, Pau Pérez Navasquillo. Dorsal número 6, Hugo Blasco Banaclocha. Dorsal número 7, Rubén Espert Calabuch. Dorsal número 8, Miquel Faus Cañada.
amb el dorsal número 9, Miguel Pérez Sáez. Amb el dorsal número 12, Andrés Oña Galindo. Dorsal número 13, Guillem Ramon Escutia. Amb el dorsal número 17, Carles Ramírez Estirado. Dorsal número 19, Diego Gómez Peña. Amb el dorsal 21, Juan Diego Toledo Puchol. Amb el 22, Izan Tomás Del Pino. Dorsal 23, Arnau Bonafé Navidad. Dorsal 25, Marc Bosch Lozano. Amb el dorsal 37, David Dolza Chenoy. Amb el dorsal 47, Álvaro Suárez Rodríguez. I amb el dorsal 91, David Teruel Baeza, delegat del juvenil A, Miguel Faus Bataller, entrenador Fernando García Garrido, ajudant sanitari Pepe Mejías i ajudant Pibe. Lo que hicisteis el último verano, San Juana sin arco, ese Missing Gates, aquella foto de aquel narco que viste de vez y su cabaña en el lago. Sé lo que hicisteis el último verano. Detrás de una derrota siempre hay una esperanza. Cuando te veo en pelota, mi corazón busca calma. Detrás de esa bonita sonrisa, hoy duerme en mi cama. Después de que Corea nos jodiera el mundial, después que William Wallace gritara libertad, después de que la tuna le cantara una mentira a la cruel realidad. Dejarían de decirte para mí la flor, esa que te fumas y lo ves todo a colores. Dejarían de decirte tú verde, tu paquerito roto, tu vestido. A veure, me diuen des de direcció que tots els jugadors i jugadores se col·loqueu ja cada un en el seu lloc darrere del seu, de la seva categoria. Aneu col·locant-se perquè anem ja a presentar al primer equip de la UDE i necessite que estigueu en el seu lloc. Vinga, xics i xiques. Ja estem col·locant-nos. I ara sí, anem amb el primer equip de la UDE al Xinet, amb el dorsal número 1, Adrián Leiva Carrasco. Dorsal número 4, Gabriel Andrés Saporizi Cezeucure. Dorsal número 5, Alexander Bosch Nadal. Dorsal número 6, Juan José Signes. Dorsal número 7, Josep Calabuig Roig. Dorsal número 8, Josep Tarazona Codonyer. Dorsal número 9, Adrián Esteban Restrepo València. Dorsal número 10, Juan Camilo Largacha Bajamón. Dorsal número 13, Alejandro Laoz Ramos. Dorsal número 14, Josep Montero Martínez. Dorsal número 15, Percy Viera. Dorsal número 16, Luis Nieto.
dorsal número 17, Morque Conate. Dorsal número 18, Richard Andrei Gamboa Delgado. Dorsal 22, Antonio González Mendoza. Dorsal número 23, Marcelo Fermiano Jr. Dorsal número 24, Artur Estrella Naval. Amb el dorsal 31, Joan Eduardo Payán Quintero. I dorsal 44 del primer equip, Vicent Soler Gómez. Entrenador d'este primer equip, Ildefonso Céspedes González. Segon entrenador, José Martínez del Rey. Delegat, Vicent Canet Diranzo. Segon delegat, Adrián Terol España. I ajudant sanitari, Luis Clemente Oviedo. Se porta aplaudiment per al primer equip. I mentre se fan la foto, xics i xiques, col·loqueu-se cada un en el seu lloc perquè anem a obrir les llums per a que vos veguen a tots i a totes. I començar en l'acte de clausura d'esta presentació de l'Escola de Futbol i de la UDE al Xinet. Anem, col·locamos cada un el seu lloc per a que tota la gent que està en les grades puga veure a tots els jugadors i jugadores que formen aquesta temporada 2023-2024 l'Escola de Futbol al Xinet i l'equip. Aneu col·locant-se, obrin llums. Per anar clausurant l'acte de presentació dels equips que formen la temporada 2023-2024 de la UDE al Xinet, des dels més menuts fins a les categories dels més majors. Aneu col·locant-vos en cada un dels vostres jocs per anar tancant l'acte. I per anar tancant este acte, demanem la presència sí a la directiva de la UDE al Xinet, als patrocinadors i a les autoritats que avui ens han acompanyat en este acte de presentació. Per favor. Gràcies.
directiva, patrocinadores y autoridades. Així tenim per a que clausuren este acte de presentació que tant ens ha costat este any de poder quadrar, que no es deixava el temps. I primer que tot, ens agradaria unes paraules d'un dels directors de l'escola. Tens, Fernando? Ja? Bueno, bona nit a tots. Gràcies a les autoritats i als patrocinadors per haver vingut a aquest acte. Gràcies a tots vosaltres també. Ja que ha costat fer la presentació, l'hem tingut que suspendre dos vegades i pensem que és un acte important i n'hi ha que fer-lo. I res, desitjar-vos a tots un bon any futbolístic, que disfruten xiquets i pares de practicar este deport que els agrada. I ja està. També vull que no se m'olvide felicitar a la penya de veterans que fan 50 anys enguany i també recordar al míster del nostre cadet A, Pepe Romero, que no pot estar per circumstàncies, i des d'ací enviar-li molta força, un abraç molt gran i que recupere pront i el puguem tindre ací en nosaltres. I res, bona nit a tots. Moltes gràcies. I ara sí, per anar tancant l'acte antes del castell, del tradicional castell, unes paraules del regidor d'Esports, Alfonso Saldanya, que el tenim un poc lesionat, però el tenim ací. Bé, bona nit a tots i a totes. Avui per fi sí, avui ja s'ha pogut fer la presentació, on realment els autèntics protagonistes són els xiquets i xiquetes del club de la Unió Esportiva El Xinet. I des del Xinet, des de l'Ajuntament del Xinet, pues, desitjar-los que enguany disfruten i que nosaltres anem a estar ahir sempre recolzant a l'esport local i, com no, pues, a l'escola de futbol. Moltes gràcies i bona nit. Pues moltes gràcies. Tanquem? Bueno, i ara sí, això ja és per a tancar l'acte. Esperem que l'any que ve puguem tornar a fer aquesta presentació, que sí que se ho passen igual de bé que us ho van passar bé, que han ballat, han estat en companys, han estat en amics i al final l'esport pues, és el que té, no? I aquesta amistat. I ara sí, suposa que música, no? I castell, com sempre, hem tingut. Vinga, xics, anem a veure aquest castell. Ahí està. Time after time I've done my sentence but committed no crime and bad mistakes I've made a few I've had my shells and kicked in my we
Bona nit a tots i a totes i esperem veure-los l'any que ve. Adéu. Adéu.